El missatge una mica és que les coses no són tan complicades com ens les imaginem nosaltres, o sí, no? Fins i tot com a vegades te les poden fer creure. Fins a arribar a l'Everest hi ha un procés, hi ha campaments, hi ha petites muntanyetes a anar pujant fins a arribar al final a la més grossa. Jo realment he continuat fent el tipus d'escalada que feia abans d'escalar l'Everest. Tornar a l'origen, a lo que realment alguna vegada va ser el que et va incendiar i et va fer començar-te a moure. Sí, me'n recordo que el primer cop que vaig venir va ser fa uns 20 i molts anys. I vaig començar fent el Saposca, perquè en aquella època doncs, també era quan havia començat a fer espeleologia, que és com vaig començar en el món de la muntanya, a través de la foscor, i després he tornat a escalar menys del que m'agradaria, però ho disfruto molt perquè tenim un paraís. Doncs ara estem preparant una història, a veure si hem estalviat prou diners per anar-nos al Canadà i fer unes vies per allà, però sobretot el que a mi em té, diguéssim, l'esperit robat i on intento invertir tota la meva energia és dibuixant, il·lustrant uns contes que faig sobre els viatges de la Tina. A mi no em preocupa que hi hagi molta gent, perquè això fa molt temps que passa en altres països i mai ha sigut un problema. És a dir, a França ja fa molt temps, i panys, que són moltíssima gent corrent. Als Estats Units doncs, hi ha moltíssima gent visitant els parcs naturals i no passa res. La gent fa coses, es mou l'economia i la gent té més salut i és més feliç.